Els qui vulguin visitar Formentera els mesos de juliol i agost amb el seu vehicle hauran de sol·licitar-ho mitjançant el web formentera.eco. Ara mateix és possible realitzar les prereserves en les quals encara no es cobra res als possibles visitants. Segons com evolucioni la crisi de la Covid-19 i les diferents fases de la desescalada, es plantejarà si el cobrament es fa efectiu o no. La tornada a la limitació de vehicles té seguidors al carrer. Jo queria que seguís en marxa també. Bueno, só porque coronavirus están dejando la ecología para atrás, cree que no, tiene que cuidar de la isla. Pues estupendo, contra menos contaminación, ahora que estamos recuperando el mundo, mejor. En aquesta època de l'any, l'accés al far d'Escap de Barberia hauria d'estar ja regulat, però com poden veure, la barrera continua alçada i així ho estarà mentre es mantingui l'estat d'alarma. La regulació de la zona blava és una altra de les mesures que s'ha paralitzat durant aquesta crisi. La veritat és que hi ha pocs cotxes ara i crec que és injust que pas d'aquí només hagi de funcionar, crec jo, eh? Me parece todo lo que sea no cobrar estupendo. Superbien. Lo tendrían que dejar así todo el año porque por la gente que trabaja aquí sería súper que no van a pagar. L'accés al Parc Natural de Ses Salines tampoc no es regularà fins que hagi passat l'estat d'alarma.